Nosaltres ara fem una breu pausa, tornem en uns minuts per parlar amb Guillem Argelich, secretari de l'Assemblea Nacional Catalana a les Terres de l'Ebre. Aquest dissabte 11 de febrer l'Auditori Felip Pedrell de Tortosa serà escenari de l'acte de presentació de l'Assemblea Nacional Catalana al territori. Per parlar-ne més al detall, avui m'acompanya al plató Guillem Argelich, secretari de l'entitat. Moltes gràcies per vindre avui aquí. Gràcies a vosaltres. Fa una setmana parlàvem, una miqueta menys, parlàvem per telèfon, tot coincidint amb la presentació a la premsa de l'acte. Des de llavors han tingut més confirmacions d'assistència? Crec que ho porta més una altra persona, però suposo que sí que han anat responent segurament a algunes altres persones, alcaldes, persones de la societat civil. Segur que ajuntaments hi ha algun altre nou que ja també ha aprovat la moció, com el Perelló. Per tant, és una constant, vull dir, no està parant. Quin és l'objectiu que s'han marcat amb l'acte en concret? L'objectiu de l'acte és una mica explicar clarament el que és l'Assemblea Nacional Catalana aquí a les Terres de l'Ebre i, per un altre costat, el que volem deixar molt... O sigui, el motiu de l'acte és que la gent s'animi a tirar endavant en este projecte i que quan sortia de l'auditori tinga ganes d'arribar al seu poble i dir, intentarem fer l'assemblea, intentarem organitzar-nos, gent que ja s'ha organitzat alguna vegada que ho torni a fer com la gent que va fer les consultes al seu poble, i per un altre costat gent que no s'ha implicat mai o que en temes així no s'havia implicat mai, que per primera vegada s'assega amb gent que comparteix les mateixes inquietuds i que s'hi fiqui. Tenim aquí el cartell de l'acte del dissabte 11 a partir de les 12 del migdia. Veiem aquí les diferents persones que parlaran. Una mica en què consistirà l'acte? Explica'ns el format. El format, l'acte estarà conduït per la periodista Núria Mora, que va accedir a conduir l'acte i estem molt agraïts que ho pugui fer una persona, una professional. Llavors, per un altre costat, començarà una breu actuació de Miquel del Roig, que és un cantautor de la Cala, de l'Ametlla de Mar. Ens interpretarà un parell de peces seues així, catalanistes, i vull dir que estaran molt xules. I llavors començaran les intervencions. Per un costat estarà la Carme Forcadell, que és membre del secretariat de l'Assemblea Nacional Catalana, que és filla de Xerta, però ja fa molts anys que viu prop de Barcelona. Per un altre costat està Ramon Bel, que és el coordinador aquí a les Terres de l'Ebre, i llavors des de l'Assemblea vam decidir invitar un parell de persones que no són pròpiament de l'Assemblea Nacional, i en aquest cas una persona més, un càrrec polític com és Ferran Bel, que és l'alcalde de Tortosa, però que en aquest cas parlarà com a vicepresident de l'Associació de Municipis per la Independència, que és una altra entitat creada des dels ajuntaments, des de l'àmbit municipal, i per un altre costat Pep Sunyer, que va ser alcalde de la Fatarella i és un membre molt destacat de la Unió de Pagesos i un militant històric del catalanisme i de la lluita antifranquista. Aquí també al cartell veiem que Terres de l'Ebre, la silueta típica de les Terres de l'Ebre es veu una mica ampliada, inclouen també les comarques del Matarranya i el Baix Maestrat. Exacte. L'Assemblea Nacional Catalana, el marc irrenunciable són els països catalans, o sigui, la nació catalana té molt clara, no podem, o sigui, ja vindran altres de fora a fer petita la nostra terra i no la farem nosaltres menuda. I després les Terres de l'Ebre, un territori de cruïlla dels països catalans, és indubtable que tenim tanta relació en el Matarranya com en el Baix Maestrat en aquest cas, i per tant és una guinyada de dir, bueno, hi ha alguna gent al Matarranya que també està començant a treballar en l'assemblea, però també se vol que la gent del Baix Maestrat i dels ports, etcètera, que també
també s'hi vegi ficar endavant, perquè és un projecte, ja et dic, que és a nivell nacional i la nació és irrenunciable, són els Països Catalans. Explicava al principi que l'acte és per a explicar els objectius de l'Assemblea aquí a Terres de l'Ebre i què és l'Assemblea aquí a les Terres de l'Ebre. Què és l'Assemblea? L'Assemblea és un moviment o hi ha gent que diu és un punt de trobada o és un moviment ciutadà que és totalment transversal. Les persones s'involucren a títol totalment individual, o sigui, si és un càrrec polític o pertany a un partit polític o a una entitat cultural o a una entitat social que siga, se queda de costat. És, per tant, un moviment totalment transversal i en unitat d'acció, o sigui, per tal d'aconseguir un únic objectiu, que és l'estat propi, perquè s'ha demostrat que és l'única manera en què els drets nacionals i socials de Catalunya poden ser respectats. I per tant, l'Assemblea, que ve precedida de la coordinadora de les consultes per la independència, un moviment totalment assembleari i apartidista, treballa en aquest sentit, des de cada un dels pobles de Catalunya i dels Països Catalans, que s'expliqui quins són els motius per a voler la independència de Catalunya o dels Països Catalans. En les assemblees locals, quantes se n'han creat aquí a les Terres de l'Ebre? D'assemblees locals anem a poc se'n van creant, de creades ja està Xerta, Amposta i l'Ametlla de Mar, Deltebre està ja pràcticament gairebé feta, aquesta setmana acabarà de fer-se, a la Ribera d'Ebre com a comarca ja es va fer una reunió i ja s'estan estructurant, Alcanar també sabem que a poc també ja se torna a reconstituir, i suposem que tots els pobles que havien fet les consultes fa un any i mig o dos aquí a Terres de l'Ebre segurament tornaran a reprendre, com Mora la Nova, Garcia, altres pobles així, i ja anem treballant. És una feina de formiga, no s'ha de créixer tan ràpidament, sinó que és una feina molt més ràpida. No és el mateix portar una moció a un ajuntament i que s'aprovi en 5 minuts, com ell aquí diu, que reunir-se, com el cas d'aquí de Tortosa, que porten 2 reunions mirant a veure com la viabilitat de poder fer l'assemblea local, i costa molt més, està clar, perquè és gent que, com deia, gent que segurament mai s'han trobat i miren de tenir un punt de trobada, i sempre és difícil fer el pas endavant, i està costant, però a poc segurament s'aniran animant. I l'objectiu de l'acte de l'11 és una mica perquè la gent veiga que som gent seriosa, que volem treballar clarament per aquest objectiu i que, per tant, poden confiar en ells mateixos, en el projecte, en nosaltres i en l'objectiu, i això és el que es pretén. Perquè les assemblees, tant les locals com després la Conjunt de Terres de l'Ebre, després de l'acte de l'11 de febrer, que serà l'estrena, la presentació oficial, quina serà la seva feina? Les assemblees locals han de treballar des de l'àmbit local o la comarca, o sigui, alguna sola estructura també a nivell comarcal, han de treballar de manera autònoma, mirant o sigui, cada municipi és el que coneix directament les inquietuds, què els agradaria explicar més concretament a la resta de població, i per tant jo, que soc de Tivenys, no aniré a la gent d'Alcanar a dir-los com hem de fer això o explicar aquesta manera de veure la independència o no. Cadascú ha de treballar en el seu àmbit. A nivell comarcal, si es vol fer una actuació a nivell comarcal, està molt bé que se coordinin o que s'intercanvien coneixements o propostes. I a nivell de Terres de l'Ebre, que nosaltres pensàvem que a poc s'havia d'anar treballant més a lo local i a nivell comarcal, igual ens quedarem com una mica també interlocutors o d'ajudant a vertebrar actes com este, que és a nivell de Terres de l'Ebre, el Matarranya i el Baix Maestrat, o alguna propera actuació o algun proper acte que volguéssim coordinar i que necessitéssim gent treballant en aquest sentit, que té una visió més de territori i no tan local. Les persones a l'assemblea s'hi poden sumar a títol personal o s'hi sumen també com a entitats? I teniu entitats
Com ja he dit, és una cosa que està molt clara, és a títol individual, i això s'ha de quedar molt clar, perquè així com l'Assemblea de Catalunya, que l'any passat vam celebrar, vam commemorar els 40 anys, està formada única i exclusivament per partits polítics, des del PSAN, des de l'esquerra independentista fins a Unió Democràtica. En aquest cas, se va veure que les dinàmiques dels partits són les que són realitats totalment diferents. Per exemple, l'any que ve segurament hi haurà eleccions al Parlament Europeu i tindran la seva pròpia dinàmica per aconseguir uns bons resultats, i des de la societat civil o des del poble el que volem fer és forçar a aquestes estructures a que donin passos en favor d'aconseguir quan abans millor aquesta majoria social que cada vegada se veu més reflexada a les enquestes i que feien el pas definitiu de dir, convoquem este referèndum, aquesta consulta per demanar si la independència de Catalunya sí o no. L'objectiu és fer aquest referèndum abans de les autonòmiques del 2013? Primer, el compromís en el que estem ara mateix, com a full de ruta de l'Assemblea Nacional, és que a mitjans 2013, encara no hi ha una data fixada, però segurament ben aviat se fixarà, és que el màxim número de municipis del Principat de Catalunya, de la Comunitat Autònoma de Catalunya, facin un referèndum convocat des dels ajuntaments. Els ajuntaments que estan aprovant les mocions per la independència tenen un compromís de seguir el full de ruta que marca l'Assemblea Nacional. Els polítics, com si diguéssim, per a fer-ho així esquemàtic, els polítics diuen que faran el que la població dirà. Això és el que esperem i treballem per això. Per això volem que quanta més gent hi hagi apretant i fent pressió, segurament abans se complirà. Per tant, el compromís que agafen és que a mitjans 2013 farà una consulta des de l'àmbit municipal. Si hi ha ajuntaments o poblacions que no han pogut aconseguir que el seu ajuntament aprovi la moció per associar-se als municipis per independència, des de pobles també poden recuperar l'esperit també de la coordinadora de les consultes, que era que una entitat o un grup d'entitats o l'assemblea local mira de convocar la consulta. El que es vol que sortia de mitjans 2013 és que sortia un mandat al Parlament de Catalunya dient, mireu, la població ha votat que vol la independència, o no la vol, o no li interessa, o el que siga. Del que surti d'allà depèn tot de nosaltres, si la gent va participar o no va participar, per a que el 2014 sí que se convoqui el referèndum vinculant. Per què ara veuen una situació factible per a poder preparar aquest referèndum? Veiem que a poc a poc, en aquests últims 10 anys, el que et deia, hi ha una majoria social a Catalunya que cada vegada, per les raons que siguen, hi ha gent que, jo per exemple jo mateix, des que tinc consciència política, tinc molt clar que l'única manera, com un dret inalienable de qualsevol poble del món, el dret a l'autodeterminació i a la independència i a conquerir la meva llibertat nacional, és irrenunciable i està allà a la Carta de les Nacions Unides. I per tant, jo tinc molt clar des del principi que jo volia un país lliure. Però hi ha gent que això el catalanisme polític no ho ha anat gestionant d'una manera diferent. No, fem veure que som un estat, però no ho som, funcionem com un país, però no ho som. Llavors, a poc, molta gent ha anat veient que això no és la manera de funcionar. Per a mostra, el més recent d'Spanair, volem funcionar com si fóssim un aeroport internacional i la realitat és que tenim un estat espanyol que mos colla i per tant aquí s'acaba el tema i ja està. Podem fer veure moltes coses, però la realitat és la que és. I llavors veiem que socialment hi ha hagut un increment exponencial de gent que estaria a favor de tindre un estat propi. Estem parlant d'enquestes recents ja vorejant el 50% o fins i tot alguna que ja superant. Llavors el que volem és que tota aquesta gent que estaria disposada a fer-ho realment s'acabi vehiculant o s'acabi unint en un punt per apretar, perquè ja sabem que la manera de tombar una muralla no és atacar tots a la vegada, sinó entrar en un punt i ja està. Una mica l'assemblea el que pretén és això, aquest punt de nexe, aquest nexe d'unió entre les diferents sensibilitats, les diferents visions de la independència de la població actualment.
Guillem Argelic, de l'Assemblea Nacional Catalana aquí a les Terres de l'Ebre. Moltes gràcies per haver vingut avui a l'Ebre aquí a explicar-nos això i estarem pendents de com evoluciona l'acte del dissabte. Vale, ho explicarem. Nosaltres ho deixem aquí, la programació continua ara amb Documents de l'Ebre, també amb una entrevista